fer arquitectura no vol dir només construir l'arquitectura. La Borda és un projecte que neix de Can Batlló. Can Batlló és un espai veïnal autogestionat i hi ha tota una sèrie de programes i serveis i projectes vinculats des d'espais de cotreball, de biblioteca, taller, horts comunitaris, però també en el barri, evidentment, tenim altres infraestructures, no? En el moment de plantejar quin és el programa, quins espais es dotaven com a comunitat i formaven part del projecte, aquesta idea de graus de comunitat i complementaritat i sinergies era molt important. No es buscava un edifici tancat, es buscava que fos porós i que fos obert al barri. I hi ha algun d'aquests espais que tenim, com són la edició de convidades, o la bugaderia, o la cuina comunitària, hi ha moments que també serveixen al barri. Quan hi ha hagut algun desnonament, doncs és com un espai pont. Quan hi ha hagut projectes que volen fer o necessiten de la cuina, també l'han fet a servir. Crec que l'ús d'aquests espais era incert. Ha estat una sorpresa veure com és una extensió de l'habitatge, com el fet que estigui protegit també fa que es pugui apropiar, eixamplar l'espai entre l'espai públic i l'espai privatiu, no? I el fet d'eixamplar és quan es fan totes aquestes preguntes sobre què significa viure col·lectivament. I el que crec que és més bonic és que també l'espai canvia al llarg de l'any, al llarg de la setmana i al llarg dels dies, no? Vens al vespre i hi ha nens jugant, vens al dissabte al dematí i hi ha gent posant la bugada, a l'estiu a baix està fresc, a l'hivern s'està molt bé. Aquest és el meu habitatge a la Borda. Per mi és un luxe viure-hi aquí. Soc una dona ja jubilada, jove però jubilada. I em dona molta tranquil·litat el fet de viure sola, però alhora viure ben acompanyada, diguem-ne. Vull dir, tinc el meu espai privatiu, però heu vist la distribució de fora, és molt fàcil connectar amb la resta del veïnat. I crec que és bonic entendre'l com hi ha una part informal, una part que no pots arribar a imaginar tot el que hi passa. Amb el Covid, de cop el pati era un gimnàs, va ser un espai quasi de concert, es va convertir en un espai susceptible que passessin moltes coses que era difícil de projectar i d'imaginar. Per tant, els diferents paràmetres de confort que donen aquests espais crec que també són complementaris a l'habitatge i també és el significat de començar a pensar des d'una perspectiva climàtica quin rol tenen en l'àmbit domèstic. Sobretot ha suposat l'oportunitat de repensar què vol dir viure plegades, des de cuina, des de compartir la criança, des de pensar com envellir col·lectivament. Per tant, crec que l'espai domèstic ha estat i és un espai quotidià i un projecte que ha volgut repensar i qüestionar com en viure en comunitat podem tenir pràctiques quotidianes diferents. Encara no era professora quan vam fer la Borda. Potser la Borda va permetre que pogués ser professora, que també és bonic com donar la volta. I amb el projecte de la Borda també va haver-hi moltes persones vinculades i professors com el Coque o el Dani Calatayud. Per tant, crec que són inspiració, són reflexió o són mirades crítiques que podem després portar a la pràctica des dels despatxos, des de l'estudi i des de la qual vam començar el projecte amb una mirada àmplia de quin és el posicionament que volem tindre en la producció d'habitatge col·lectiu. Les cooperatives d'habitatge, que de fet volen ser respostes a emergències socials i climàtiques, són projectes que estan constantment en sinergia amb l'escola. I aquí, sens dubte, l'escola i tot el que ha estat tot el treball i reflexió prèvia va tindre un rol molt important. Per tant, realment, s'ha pensat d'aquesta manera, oberta i vinculada, mai aïllada.